Hola a tots i totes, benvinguts a Fem Esport, benvinguts una setmana més, esta setmana fallera, on també, com no, anem a parlar d'esport. Avui centrarem, com cada dilluns, la nostra mirada al futbol de la nostra comarca, eixe impacte insuficient i podríem dir inclús que injust del Club de Futbol Gandia en el Municipal de Torrellano i també els dos partits de la nostra preferent, victòria del Tavernes front al Cullera i derrota del Club Esportiu La Font en el Clariano front a un líder invicte com és l'Ontinyent 1931, a més també de portar-los les paraules que va dedicar Adrià Fernández a través de les xarxes del club a tot el món, realment. Directiva, tant de València com de Gandia, aficionats, mitjans de comunicació i, bueno, societat de Gandia en general. Així, pues, amb tot això, comença Fem Esport. I comencem, com no, analitzant aquest partit entre el Club de Futbol Gandia i l'Atlètic Torrellano a domicili, en un enfrontament on ahir tenen el primer dels gols de Moja, els 8 minuts d'encontre, s'avançava en l'única arribada que tenia el conjunt a l'Alacantí i ahir tenen precisament la tornada al final del partit, en el minut 90. Un passe de Gorcha per Escobar, Escobar centrava l'esfèric directament al cor de l'àrea per a que Omar Monterde, com dèiem, en el minut 90 empatara i posara relativa justícia en un enfrontament on els d'Adrià Fernández mereixien moltíssim més. Van ser els que van posar el xoc, van ser els que van proposar futbol, els que van tindre inclús les ocasions, però una jugada aïllada als primers minuts del partit del conjunt de Torrellano, del conjunt d'Alacantí, posava eixe primer gol al marcador en contra del Club de Futbol Gandia i com sabem, entre altres coses també, que la faceta golejadora dels blanquiblaus no és el més fort del conjunt Gandia en esta temporada 2022-2023, doncs bé, recuperar i remuntar aquest partit se'ls va posar precisament coster amunt i fins al minut 90. I després de revolucionar l'encontre amb diversos canvis, no va arribar el gol de l'empat i un punt que se'n ve de Torrellano insuficient per a l'objectiu a priori del Club de Futbol Gandia i també, com dèiem, injust pel vist Albert del Municipal de Torrellano. Un partit, este, el del cap de setmana passat, el del divendres, el del dissabte, on veiem algunes sorpreses, com era la primera titularitat de la temporada de Ximo Martínez, capità del Club de Futbol Gandia, que per treball, que per ganes, per insistència, per lluita, es mereixia esta titularitat i li arribava el premi en esta jornada. I al final del partit, i una vegada ja estaven a Gandia jugadors i cos tècnic del Club de Futbol Gandia, l'entrenador Adrià Fernández volia deixar-nos un missatge a tots i a totes. Un missatge que passava, com bé sentiran ara, per la directiva de València, per Líbero Parra i companyia, per la directiva de Gandia, Jesús Cendra i companyia, per l'afició, per els mitjans de comunicació, per nosaltres mateixa, per la societat de la ciutat i el teixit empresarial. Tots a l'Olague, este divendres a les 5 de la vesprada, en eixe partit front al Torrellano. Es mereixen els jugadors el recolzament de tots els estaments de la nostra societat i si algú no es mereix a un altre, és nosaltres tindre esta primera plantilla. La ciutat, el club, l'afició i, per què no també, els mitjans i el teixit empresarial no ens mereixem tindre una plantilla que, a pesar de perdre-ho econòmicament tot, estan volcats dia rere dia en intentar traure una temporada que, com bé deia també el propi Adrià Fernández, és la temporada més trista. Sentim l'entrenador. Se podia fer més i creo que hay que achacarle absolutamente nada a los futbolistas. Pero no solo hoy, yo creo que este partido de hoy es la tónica habitual. Hay veces que estamos mejor, hay veces que estamos un poco peor. Pero echo la vista atrás, busco partidos en los que hayamos merecido perder y me salen todos. Creo que sí, el azar, la suerte, el acierto y todo lo que no depende de nosotros hubiera estado cerca de nosotros, pues estaríamos hablando de una situación mucho más halagüeña o mucho más optimista y estaríamos peleando de verdad por, no solo por el playoff, sino por los puestos de ascenso. Ahora, lamentablemente, toca lo que la gente llama llorar, toca lo que la gente llama echar balones fuera, pero es que solo tengo palabras
de agradecimiento a estos futbolistas. Yo creo que el partido de hoy, el que se haya dignado a ir a verlo, a seguirnos a Torrellano, la palabra tiene que ser orgullo. La palabra tiene que ser que estos futbolistas dignifican no solo la profesión, sino dignifican lo que es la historia del club. Lamentablemente no estamos a la altura de ellos y creo que a lo mejor me tengo que incluir. Yo creo que es el mejor grupo humano que he entrenado en mi vida. Creo que merecen mucho más de lo que están recibiendo. Creo que lo que están haciendo estos futbolistas por el club semana tras semana. Y reivindico su trabajo. Quiero reivindicar su trabajo. No quiero que parezca una excusa. No quiero que parezca que estoy llorando. No quiero que parezca que me estoy quejando. No quiero nada. Quiero que cada uno mire dentro de sí mismo y que piense de 0 a 10 cuánto está haciendo por el club. Empezando por directiva, pasando por aficionados, pasando por directiva de Gandía, pasando por medios de comunicación, pasando por gente de a pie. Yo creo que estos futbolistas merecen mucho más. Y hoy la sensación que tengo es que Gandía no merece los futbolistas. Desde aquí, espero a partir de ahora ser una de las personas más odiadas de Gandía por lo que estoy diciendo, porque por lo que estoy diciendo en contra de todos, pero que toda esa gente que ahora piense que no soy merecedor de nada de lo que estoy pidiendo, que mire hacia adentro, que haga autocrítica y que este viernes, partido de fallas, en el que no hay excusa, por más fiesta que tengan, por más prioridades que tengan, no tienen excusa más que estar aquí con ellos, más que aplaudirles, más que hacerles reverencia y más que estar junto a ellos en un momento tan complicado como el que estamos viviendo. Estos futbolistas merecen que el Guillermo Lagüe se llene sin necesidad de que nos estemos jugando un playoff. Se merecen que les reconozcan el trabajo que están haciendo. Se merecen que vivan una noche mágica o una tarde mágica y que todos estén junto a ellos. Y desde aquí tengo que decir que si no fuera por ellos yo ya habría tirado la toalla. Es una situación muy complicada, cada día es peor, cada día. Y estos futbolistas que acaban el partido y lo único que hacen es pedirme que no me vaya, por favor, y que siga con ellos. Se merecen todo lo bueno que les pase, ya no solo como futbolistas, sino como personas. Y espero que si hay decencia y hay vergüenza dentro de toda la gente que les rodeamos, el viernes vengan y les animen. Doncs bé, com diu el propi Adrià Fernández, no ens mereixem tindre esta plantilla i jo sume dins d'eixa equació també a este entrenador. Un entrenador que diu, amb ironia, que a lo millor a partir d'ara és la persona més odiada de Gandia, i jo pense que tot el contrari. Realment hauria de ser una de les persones més volgudes, perquè estan deixant-se capital, suor, salut i podríem dir que inclús llàgrimes en una temporada que per a alguns es va acabar fa temps i ahí està la tristor de tota la situació. No pot ser que l'únic o les úniques persones que estiguen mantenint el vaixell a flot siguen la plantilla i l'entrenador, a pesar de portar eixos 4 mesos sense veure ni un sol euro. Però bé, anem a parlar de la part esportiva, de la vessant esportiva. Estos són els resultats de la jornada en tercera ref que arrencaven amb eixe partit del Club de Futbol Gandia. Empatava 1 front al Torrellano. Guanyava 2-0, ojo, l'Hércules al Villarreal C. L'Hércules B també guanyava l'0 en casa del Rayo i vence. I ja en la jornada dominical, 2-1 guanyava el Torrent en casa del Patacona. Empataven a 0 Jove i Roda. L'Elx Ilicitano guanyava 2-1 al Llevant. Sorpresa, la de la derrota per la mínima de l'Oriola en Los Arcos front a l'Atzeneta. Està apretant-se moltíssim la zona alta de la taula classificatòria. I tancava amb eix empat a 0 el Silla front al Castelló B. Després d'això, la taula classificatòria queda de la següent forma. El Club de Futbol Gandia baixa a la 8a posició amb 31 punts i se li queda ja molt lluny d'eixa 5a posició. 8 punts de diferència són els que els separen als blanc i blaus del Llevant, que ara mateix és el 5è classificat. Com deien, la part alta de la taula més que apretada, al igual que la zona baixa també, amb un Rayo i Vens amb 23, el Jove amb 25, 26 per al Silla o 27 per a l'Acero,
per als 29 del Patacona. Les coses molt apretades en aquesta zona tan alta i baixa de la taula, tot per decidir en este grup 6è de tercera ref, i veurem què passa en les poques jornades, 6 en concret, que resten per a que finalitze la temporada i puguem dir aquello de borrón i cuenta nueva, que segur serà així per a la 23-24. Anem a veure què ha passat en preferent. En regional preferent, en el grup tercer, dos partits per als nostres, com sempre, una per al Tavernes, la Cara, i una altra per a la Font, la Creu, en esta jornada. I és que el conjunt dirigit per Edu Rebert guanyava 4-0 en el Municipal Baller front al club de futbol Cullera, en un partit on els d'Edu Rebert eren evidentment molt superiors al seu rival i intentaran lluitar fins al final per estar entre els tres equips que juguen la promoció. La Creu, el partit del diumenge, el partit del Club Esportiu La Font en el Clariano, front a un rival, l'Ontinyer 1931, que encara no sap el que és perdre esta temporada. 3-0, perdien els d'Alberto Gregori en un enfrontament on una vegada més, i crec que són ja 21 penals en contra en 26 partits, com deia, una vegada més, el Club Esportiu La Font rebia un penal en contra. Estan molt indignats, molt cabrejats, tant el cos tècnic com la directiva i els jugadors del Club Esportiu La Font, que veuen que setmana rere setmana rere setmana sempre és fàcil pitar-los un penal en contra. La taula classificatòria queda de la següent forma. El líder invicte, com dèiem, l'Ontinyer 1931, que sembla que ningú el podrà traure d'aixa zona alta de la taula. La Unió Esportiva Tavernes, quart amb 48 punts, ha pujat un lloquet i ja és quart, 48-7 del Castellonense, i el nostre Tavernes, que és 9è amb 34 punts, 3 menys que el Dénia i també que el Carcaixent, en eixa zona per intentar estar entre els 8 equips que estaran la propera temporada en la Lliga Comunitat. Fins ací este Fem Esport d'avui dilluns, amb la indignació d'alguns dels nostres equips, en concret d'Adrià Fernández o del Club Esportiu La Font. Cadascun, cert és que per motius molt, molt diferents, diametralment diferents en les seues indignacions, els seus cabrejos, un per la vessant més social i l'altre per la vessant més esportiva, i l'únic content que hi ha esta setmana, que era la Unió Esportiva Tavernes. Demà tornem amb tot l'anàlisi d'eixa victòria contundent, a més no poder, del primer Unis pel Bàsquet Gandia, 80-50, front al Club Bàsquet Jorge Juan, en la nostra queixa, per cert, que no ens oblidem de que no estiguin des de la penya del Bigotet. Tornem demà amb el bàsquet, disfruten d'este dilluns, d'este dilluns faller, i demà, dimarts faller, així, en Fem Esport. Fins demà.